No, perquè els ciutadans no, perquè hi ha catalans els catalans i no estem com els homosexuals. És que no sabem si dir catalans o dir ciutadans, perquè els mateixos que no et deixen dir catalans, després no et deixen dir ciutadans, sinó que et diuen que són catalans aquells paios, però pot la contrària. Bé, això seria també motiu d'una altra conferència, Ves apuntant les conferències que haig de fer aquí, Però n'hi ha, veient la reacció dels mitjans de difusió d'aquí, n'hi ha per quedar tocat de l'ala, veient l'estoïcisme de certa classe mediàtica i política d'aquest país. Per no dir una altra paraula més fotuda, en quedaré amb estoïcisme. Tenim tendència al fatalisme. Són conseqüències dels mandarins, no? Aquella frase que sembla que de tant en tant flota pel sobre, que diu, hi ha alguna iaia que diu, ai senyor, de fora vingueren. Però no ho diguis gaire fort, perquè començarà a dir que ets una frase que és nostra, de fora vingueren, tu, fora vingueren. Ho diu una muntó d'impotència, d'incomoditat. És el fatalisme. Un fatalisme que només es pot arreglar donant ànim a aquest poble i coratge d'una manera especial, no? De dignitat, oi? I jo en broma, ara sí que dic en broma, feia a vegades una miqueta de show al Teatre de Goya dient que havien de començar per canviar l'himne de Catalunya. Jo repeteixo que ho feia en broma, però al mateix temps també era pedagògic saber que tenim l'himne més trist de tots els himnes d'Occident. I aquí hi ha músics eminents que saben perfectament que els tons menors en música són per fer cançons o obres que produeixin emocions funeràries, no? Tristes. I els segadors està escrit en to menor, no? I després tenim un altre himne que és l'Estaca, que també està en to menor. És un triomf trist. És trist. I tenim un himne que ja el toquen a Madrid, inclús les Forces Armades, per actes funeraris, que és el Cant dels Ocells. També està el Cant dels Ocells amb to menor. Tenim la tendència a escollir les coses amb to menor, amb to funerari. Et diu que el Vots per tu, que no està amb to menor, també el canten amb els encenedors encesos com si fos una vetlla d'un mort, no? Aquest aire de funeral, de veure l'estadi del Barça ple d'encenedors, i tenim tendència. Això ja he de canviar jo el to dels segadors, perquè, a més, a l'hora de cantar-lo, heu vist allà al Parlament com canten els nostres diputats? Heu vist com ho canten? No canten, murmuren. Una cara amb les celles juntes, com preocupats de que estan fent alguna cosa que els hi pot molestar algú. Ja crema que volien canviar una frase, oi, dels segadors? Vull cada frase, no? Que no s'enfadi l'Alejo Vidal Quadras, no? Que la bèstia negra dels mandarins, no? Que va dir los nacionalismos identitarios son un cáncer, tu. I jo tinc un paper aquí que diu Documento Nacional de Identidad. Dius, identitario, tu, nacional d'identitat. Aquest és el càncer, no? Per exemple. Clar. I em permeto, en aquest moment, dir-vos que això produeix tocament d'ales. I el dia la trinca. Podem quedar tocats de l'ala. Hem d'anar en compte d'anar pel carrer caçant mosques. És un miracle que encara estem. Potser és del Barça, vés a saber, potser és del Barça. Potser és que ha vingut el papa, també, per què no dir-ho? El papa, en aquest moment, que hi ha aquest brots d'islamisme tan estrany i tan fort, el català pensa, home, mal per mal, em quedo amb el papa. Ha passat això, Dic, conya, com no es gasten aquests paios, tu, dels petardos. Almenys el papa, mira, es veu bona gent, bona persona, no? I s'han apuntat, hauran fet més capellans en aquest any que no pas en 10 anys, no? Jo em permeto dir certes coses, amics meus, de certa manera, perquè soc de procedència franco-txecoslovaca, com deia ell, no? Jo he nascut a Barcelona, però la meva primera esposa es deia Lola Montes, i venia del pare castellà. La meva segona es deia Gertrud Spielvogel, pare i mare alemana. I la meva tercera, Laura Fernández, i Fernández, amb dues zetes, que ve d'avi andalús. Cap sospita jo de ser un maldito nacionalista excluyente, m'entens? M'he trobat amb això.
des de petitet, m'he trobat això, i ho he d'explicar. I ho explico d'aquesta manera, no? Puc asseverar, en certa perspectiva, que hi ha moments que el català esdevé iconoclasta, i en certs moments de poètics, i en certs moments de tendresa, surt el català i diu, a vegades, els burros fan cagarades. Pam, ja la fotuda, no? I on tothom fa el pessebre, la Mare de Déu, i tot això, el català hi posa un caganer. Bon caganer. I la nit de Nadal, amb el menjar a la taula, a cagar el tió. Sembla que li agradi posar la cullerada. Això és el mateix producte, és que té la ràbia concentrada, no? Té una mala llet concentrada, mala bava, i trobarem el català enfurismat, perquè de tant s'ha d'enfurismar, ha d'esputar. Jo vaig veure un dia per televisió el senyor Pujol, enfurismat. Calleu! Calleu! Així, Seieu! Tu, sou! Tu, calla! Vaig dir, on dia? Si això és el Parlament de Madrid, quina il·lusió! No! Era un míting de la seva parròquia. Clar, com veus això, i veus que et posen una multa d'això, del trany, de fumar, i es veus amb aquella rectitud, amb aquella potència, amb aquella rigorositat, dius, quin poder té quin poder aquesta gent, et foten una multa en 10 minuts que et cargolen, i t'agafen el cotxe a la grua, tu hi vas a buscar-lo i et miren la cara, i si no te'l segresta, dius, que duro, això és Alemanya, tio, però que poderío, tu, quina cosa més germànica, més perfecta, més prussiana, inclús, no? Veus els representants d'aquesta cosa tan germànica, es veus a Madrid, allà al Parlament, i dius, són aquests? Aquests són? Que es veus allà? Si no se cumple con lo pactado, nos enfadaremos, I ara diuen, y no nos quedaremos con los brazos cruzados, I penses, brazos cruzados no, brazos caídos acabareu, brazos caídos, no? Clar, aleshores el que veu això molt de temps queda frustrat, queda empenyat, i amb aquí res d'ironia. L'autoodi també forma part d'aquest reguitzell de producte provinent dels mandarins i la poca pena del català, no? I tenim perfectament, no serà extens, el senyor Boadella, que és el paradigma de l'autoodi, que aquí se'n van fotre de la burgesia i de la Moreneta i què més, i del Barça d'una manera vil i mala llet, i se'n van acabar a Madrid, i allà no tindrà els nassos de posar-se amb la Virgen de la Macarena, ni amb l'Almudena, ni amb el Real Madrid, ni amb la Duquesa de Alba, que allò sí que és de jutjat de guàrdia, m'entens? O amb el senyor Mayor Oreja Menor Cerebro. Alguns dels amos de les companyies aquestes de segurates que fan bilions i bilions de duros amb la inseguretat pactada de tot Catalunya i per no dir tot Espanya. Es forren de diners. L'impost revolucionari de l'ETA és el xocolata del llorito, no del lleu, del llorito, perquè empreses i empreses pagant allà vigilàncies i càmeres i càmeres i càmeres, i cada dia ens roben més. I això sense pensar que hem de guardar els camps ja, hem de vigilar els camps, les urbanitzacions, tot, i el Mayor Oreja anant-se embutxicant, i el Boadella callat, no diu res, es posa amb els burgesos catalans sempre, aquells burgesos que diuen que van explotar emigrants a la postguerra. Què haguessin fet els emigrants si aquests burgesos, que la majoria eren obrers que havien teixit dia i nit amb la família i havien anat a comprar màquines, què hagués passat si els burgesos haguessin dit no volem agafar cap emigrant perquè d'aquí un temps ens diran burgesos explotadors d'emigrants. Aquí només treballem la meva dona, jo i el meu fill, i prou. Què hagués passat? Què els haguessin dit amb aquesta gent? Què els haguessin dit si haguessin negat això? Que era mà d'obra barata? D'acord, era barata, però escolta'm, tenia l'opció de no haver vingut. Perquè si diuen que venen a engrandir Catalunya és del gènere estúpid no engrandir a casa seva, que és la seva llar. I això no ho explico jo, això m'ho explica els mateixos que han vingut aquí, i ho he explicat. No han vingut a fer gran Catalunya, han vingut fugint d'aquella trepa, no? Doncs esclar, que culpabilitzin sempre, el burgès, la burgesia, perquè els empresaris malignes han vingut a parar aquí. Han vingut a manar. Però no tenen nassos de posar-se amb la Duquesa de Alba, que no produeix res, que rep subvencions d'Europa, que és la cosa més ignominiosa que pugui ser al Madrid. I ningú li diu res.
ja les casarà i TV3 pagarà el cul per donar el reportatge. Aquests són els catalans que encara tenim. L'autoodi. Aquí em passo aquesta línia perquè aquesta àrea s'acaba. Els catalans irònics i modèlics històrics tenim en Francesc Pujols, aquest era un català normalitzat que va evitar que se suïcidessin uns quants catalans aquí a Catalunya Nord perquè per dalt baixava l'Hinder i per baix pujaven Franco i es volien suïcidar. I va arribar el Pujols i va dir, què feu? Home, es volen suïcidar, estem pensant en gas, no n'hi ha escanyats, ni de... Res, perquè suïcidar, si un dia arribarà que els catalans anirem pel món i ho tindrem tot pagat. I amb aquesta frase es va reanimar, que no es van suïcidar. Això m'han dit, si no n'hi vero, ben trobat, no? Però és un català normalitzat, que va estar depurat per un falangista que li va dir, usted cómo se marchó a Francia si no tiene nada que esconder, usted no tiene por qué marcharse, ¿por qué se marchó usted? I va dir jo, digo yo, como vi que se marchaba todo el mundo, tenía miedo de quedarme solo. No. Aquest tenia la ironia normalitzada, no? Sí, i va escriure un llibre que es deia, em sembla, la hegemonia catalana dentro de la política espanyola, no? I li van dir, home, Paco, quina hegemonia catalana de la política espanyola, no pinta amb res, què escrius? Diu, calla, que ho llegeixin i es posin nerviosos a veure si s'independitzen. Va dir, no. No, aquest era un tio normalitzat. Si això no és ben trobat. I també era antiirònic en cert moment quan li van preguntar per la independència de Catalunya i va dir allò, val més anar sol que mal acompanyat. En Fals Pujols, que era el seu fill, a mi em va tocar moltes vegades veure'l i parlar amb ell, era un personatge molt maco, no era com el seu pare, i tinc moltes coses que explicar, i el que em va agradar més és que em va dir, em recordes el meu pare, quan jo no tenia cap intenció de ser com ell, perquè no l'havia llegit gaire, jo el coneixia molt de lluny, no? I em va dir, bé, i hem arribat ja als catalans, per marxar ja, els catalans normalitzats, més normalitzats, o que donen la imatge de normalitzat. I parlarem d'un fenomen actual, perquè ho teniu tots a la mà. El fenomen de la porta, no? Segurament en la porta devia llegir, dic jo, no?, aquella frase d'en Voltaire, que no era de Convergència ni d'Esquerra Republicana, que deia que Catalunya podria prescindir de l'univers i els seus veïns no poden viure sense ella. Aleshores, no vull fer-hi un panegíric, simplement és un estudi i l'agafaré com a model actual de persona a abatre. Després exposaré quins han estat els anteriors que han sofert el mateix assetjament, no? I també perquè aquest senyor porta de cap el catalanam. Hi ha des d'ahir o abans d'ahir el valencianam. Anem a dissecionar el personatge. Jo el defineixo com un coet. Com el coet aquest que porta la nau cap a l'espai. I un cop a dalt l'espai, la nau ja va sola amb la seva energia, però li fa falta un impuls. Tota la gent que té aquesta dèria ha patit de manca de projecció, de manca de pujar cap amunt, no? I hem trobat un coet. Un coet que suposa que quan estigui dalt la càpsula i vagi caminant sola no caurà al mar. Se suposa que es fotrà dintre la càpsula, crec jo, no? Bé, un cop dintre la càpsula, aquest coet, aquest senyor Laporta, per exemple, no? Es trobarà dintre la càpsula, el Carles Mora, el Carles l'Aleix Amunt, el Santiago Espot, per mi un dels més ben dotats, valents i pinxos que tenim a Catalunya, amb els seus amics, el López Tena, el Bilbeny, el Junqueras, el senyor Canela, el Víctor Alexandre, el Romaguera, l'Oronic, el Xavier Sus, el Carretero, l'Encarnació Barreño, que ella sola, amb en Joan Subirats i en Gómez i en Espot, va aconseguir que 52 ajuntaments firmessin una moció per demanar al Parlament de Catalunya fer un plebiscit, a veure si volien ser catalans o espanyols o els habitants d'aquesta regió, no? I em va quedar palès que no ho van fer-ho, i va quedar palès que el nostre Parlament no és cap representació de la sobirania de cap poble perquè no és sobirà el mateix Parlament, no? Bé, seguim amb la càpsula, anem amb la càpsula i trobarem els valents organitzadors de les consultes d'Arenys de Munt, la Plataforma per la Llengua, etcètera, i tants, i gent que ja s'ha mort i tot, els trobarem a la càpsula.
Gent que mor sospirant per un acte tan senzill com posar una butlleta dintre una urna que digui sí o no, no? I que ha mort a vegades amb les dents apretades dient com no me n'ha sortit. Feia falta un coet. Anem a suposar que aquest és el coet. De moment sembla que està farcit i envoltat d'un compendi de gent ben dotada i il·lusionada, perquè la vida no és, com deia Sartre, una passió inútil, sinó que la vida, com deia el meu savi, la vida sense passió és inútil, ha d'haver-hi passió. És un home molt criticat, ja ho sabíem això, molt criticat, diu que és molt conegut i s'aprofita d'un al Barça. Home, clar, hem d'aprofitar. També es va aprofitar a Txecoslovàquia el senyor Václav Havel, que era actor, dramaturg i aquestes coses, per poder dir, tu seràs el president, i va fer-lo fora a la URSS, la segona potència del món. També era un actor de cine, el Reagan, i va ser president de la potència més gran del món. Què parlem d'Umberto Bossi, que era cantant, mira, jo tinc esperances encara, era cantant, i aquí ho teniu fent la Lega Nord, no? Que diuen, hi ha aquí uns mitjans que diuen l'extrema dreta, escolta, jo vaig estar a Venècia, a Santiago, vaig estar a Venècia i ja hi havia el Colom i la Rahola sentats, home, que no seran feixistes, vas, vall de Rahola, doncs, aquí diuen, no, l'extrema dreta, bé, estem malalts, la malaltia arriba fins aquí, no? I tenim una persona que és president del govern, Zapatero, que havia estat president de l'Escala de veïns, tu. I aquí ho tenim. Per tant, per què no pot ser un president del club de futbol que va fer el millor equip del món? Perquè si hagués fracassat, totes les bocadurades haguessin sigut per ell, Però quan van ensumar certs personatges de que volia posar-se en política, se'l va anul·lar completament i dir, no, això és el Guardiola sí, però va fitxar ell el Guardiola, el va fitxar ell. I molta gent deia que és fitxat, sí, i fes el que vulguis. Total, que la bocadurada hagués sigut per ell, m'entens? I ara se'l troben allà posat. Jo vaig portar una senyora del Milano i vaig dir, miri, aquest és el senyor a la porta, ella és amiga d'Umberto Bossi, allà a la Lega Nord d'Itàlia, i li ha dit que vostè ho ha fet. Diu, sì, m'ha detto il mio caro Francesco che lei vuole fare la migliore nazione d'Europa. Diu, no, senyora, del mondo. Ja vaig pensar, quin pinxo, no? Quin pinxo? No sentia dir, no, d'Europa no, d'un pinxo. Jo crec que és l'antítesi del lliri. És un desinhibit, és un replicador, que en diuen el respondon, un replicador de naixement ja, no? És un llançat cap endavant, que en diuen echar pa'lante, no? No s'amilana, és un fatxenda, no s'amilana, aquest tio, no s'acoquina, m'entens? És un milhomes, és un somiatruites, segur. Bé, jo per la xarxa volta un escrit d'un adolescent, que és el que va salvar un nen que es moria i el va salvar, no? I d'una manera molt precària. I la gent deia, però com has pogut salvar aquesta criatura? Si no podia ser, si era insalvable, com ho has pogut fer això, que era impossible? I algú va dir, ho ha fet perquè ningú li ha dit que era impossible. Aleshores, anem a deixar-lo, no? A mi em fa l'efecte que és un inconscient, que no ha incluït el seu disc dur del programa, el programa on s'explica que a Catalunya, de presidenciable pots passar a empresonable o inafusellable. En contrapartida, també sap, com nosaltres, que en cas d'aconseguir l'èxit total i fer de Catalunya un estat europeu, haurà de preparar-se a aguantar un xàfec, un diluvri, un tsunami de catalans de nova raça que li coran al damunt cridant «Jo ja ho deia! Jo ja ho deia, això, de la independència. Sí, jo ja ho deia, això, ho va dir Muñoz Espinal fa molts anys, no? Ciutadans, jo ja ho deies. Que és aquests que van dient, no, jo, si Madrid ho autoritza, sí, jo, sí, Madrid. No, jo sí, jo també, però que es queden al marge. I quan veuen ja que la cosa va pujant, diu, jo ja ho deia, Igual que quan va venir aquesta espècie de democràcia rara, van sortir demòcrates de tot arreu. Jo ja ho deia que era demòcrata, no? Tots aquests, no? De moment, amb el senyor Laporta, ja s'està imputant de no sé quantes estafes. Ja, al moment ja ve la màquina, no? Moltes estafes. I això és del punt de l'iceberg, no? Ell sap que a Catalunya, quan pren seriosament el tema de la llibertat del país, Santiago, el pot passar de tot. Podria ser que fos un estafador? Per què no? Sí, podria ser, clar que sí. Ara, jo m'afaito fa molts anys.
i vist que el senyor Carod Rovira acaba sent un terrorista. I vist que el Francesc Macià, als col·legis diuen que és un mite i el reste del món diuen que és un traïdor a l'ejército espanyol. He vist que amb companys li han dit criminal, que tu vas defensar-ho, i encara no sé, Santiago, si algú te dona les gràcies per defensar el senyor Lluís Companys, de la manera que el tractaven de criminal a la televisió. Bé, el senyor Barrera, doncs, racista i xenòfob i mil coses més. M'entens? O sigui, ja m'ha fet, no? I el senyor Esport mateix li han dit Goebbels, no? Goebbels nazi delator. Els mateixos Goebbels et diuen Goebbels. Vale? Esclar, els dirigents d'Esquerra Republicana els han dit cagamandúries, aldeanos, instalados en la cerrazón. Els de la CUP han llegit que eren il·luminados, descelebrados. A Muñoz Espinal, el creador de la psicoestètica que actualment s'ensenya a les universitats, aneu a la Ramon Llull i Carmen Jiménez us ho explicarà, li hem dit que era un gurú creador d'una secta. En fi, ja m'enteneu. De manera que això, que els que s'afaitem ja sabem de què va, no? Passa com aquella història de la mania que tenia un tio amb els jueus, que deia que eren el mal de la humanitat, que havien mort per culpa d'ells va morir Jesucrist. Aquí tens a veure alguna cosa també, a Pérez, que van dir que la Segona Guerra Mundial era culpa dels jueus, que el problema era Palestina, tot ho havien mitjat, tot el món àrab, el problema és Israel, no? Els jueus, l'enfonsament del Titanic. I dius, home, tio, li va dir, el Titanic no va ser jueus, va ser un iceberg. Bueno, iceberg, Spielberg, Rosenberg, Goldberg, tots jueus. Deixem-me ser irònic. Jo espero que el senyor Laporta, gràcies a Wikileaks, aquest Wikileaks friki català, que també deu casolar, se li adjudiqui tota la culpa del canvi climàtic. Pot arribar això, pren-te, Ignasi Mora, Apunta això. Jo dic que un dia diran que és el culpable del canvi climàtic i de la propagació de la sida. Pot passar, Jo com m'espero això, tot el que sigui menys ja no em farà efecte, no? Però hi ha un senyor que es diu Enric Vila, que és un home, sembla bastant assabentat de les històries, que escriu a Catalunya Oberta el següent. Laporta és l'últim intent de trencar la divisió entre rics i pobres amb la qual la monarquia juga des de fa més de 5 segles per dominar el país. Laporta porta dins un llibertí. Jo mateix he perdut 2 feines per parlar de Laporta. En canvi, mai no he tingut cap problema per parlar de tots els altres polítics. Peligro. Pecador, que deia aquell. Peligro. És un ufanós. És un superb. I aquí que tenim aquest himne que diuen darrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Clar, veure un superb és que fa segles que els ufanors i els superbs sempre han jugat a l'equip contrari aquí, El català és que quan veuen un ufanós i un superb no el poden veure, ni que jugui al seu favor. Poca broma, El resultat de tanta pressió i tanta contradicció han malaltit i han estasiat tot un poble, Cuidado, Jo recordeu que hi havia un ufanós que era el Francesc Macià, que la gent el suportava molt bé, però li deien l'avi, L'entendrien, és l'avi. I li aguantaven totes les seves arrauxades perquè un dia va agafar el seu fill, i això ja s'ha vingut, i vull repetir-ho perquè això hauria d'ensenyar-se als col·legis. Ell sol, amb el xofer i el seu fill, ell sol va anar a un cine de Sant Andreu, i tothom cridava allà ple de gent, muera Macià, i va entrar allà, sol, i va posar l'escenari i va dir, aquí hi ha algú que vulgui matar el Macià. Ni guardaespatlles ni falòrnies. I a cap d'un quart d'hora aquella gent cridava visca Macià. Clar, exposar això als col·legis es veuria molta diferència, m'entens? És molt difícil, però hi teníem aquests. El Parlament de Madrid va fer callar un tal Moret perquè despotricava contra Catalunya, mal parlava contra Catalunya, i el va tallar, sense donar la paraula, li va dir de tot. I a partir de la segona part que va reiniciar l'acte, aquell Xerri Moret va comportar-se amb Catalunya com un bé i no va mal parlar més, perquè el Companys el Macià coneixia el veí, m'entens? Els coneixia molt bé. Sabien que
se'ls ha d'abordar a l'altura que se'ls ha d'abordar. I això s'ha viscut, això no m'ho invento jo, és una cosa que s'ha viscut. I aleshores, ja per finalitzar, el senyor Muñoz Espinal va escriure que això sí que és profètic. En el terreny de les ideologies, això de l'any 60, és més important la psicologia i el caràcter dels homes que l'executen que no la densitat filosòfica de llurs arguments. S'ha de conèixer la psicologia del contrari. No ens manquen teories, ens manquen homes o dones. I jo hi afegiria, quan els tenim, els assenyats intenten amagar-los. El senyor Artur Mas, en el seu discurs de president, va dir que ell no volia ser un alliberador de Catalunya. Ell volia ser-ne un constructor. I jo li pregunto, amb lo malament que està el ram de la construcció, és que no obtindrà ni un euro de crèdit dels bancs. És molt més fàcil i econòmic alliberar que construir. És molt millor de construir, com diria el savi Ferran Adrià. I jo afegeixo, de construir, i si pot ser, l'estat espanyol. No passarà res greu amb la independència. Comprovarem com és el veritable caràcter i la veritable ironia dels catalans. Jo tinc amics i familiars a Alemanya, a França, a Itàlia, als Estats Units, i no tinc cap problema per seguir estimant-los i visitar-los, encara que no visquin al meu país. No hi ha fronteres, no hem d'enfadar-nos amb ningú, siguin de Nimes, de París, de Galícia, de Madrid, de Bilbao, d'on siguin. Seguirem units per l'amor a la humanitat, perquè estimar a les persones, encara que no estiguin dins la teva circumscripció política, cultural o règim econòmic i fiscal, és estimar a la humanitat. L'honorable president del Parlament de Catalunya utilitzarà 4 paraules, per favor, només per avalar, només per donar-me prestigi i donar prestigi a aquesta casa, que digui el que ell vulgui, senyor Barrera. Bé, només 4 paraules. Després de la magnífica conferència del Fran Duvé, em penso que no hi ha res a afegir. Ha fet un diagnòstic perfecte del que som els catalans, dels nostres defectes i de les nostres limitacions. Poca cosa s'hi podria afegir. I sobretot, menys que ningú jo, que ja a prop dels 94 anys ja no tinc l'energia i els mitjans. Jo em penso que ha quedat ben clar la manera com tots heu seguit el Parlament d'en Frank, ha quedat molt clar com aprecieu el seu estil inevitable i totes les coses que ens ha dit aquest vespre. Repeteixo, no s'hi ha d'afegir res. Simplement el que cal és que en la tasca que tenim davant, que no va contra ningú, sinó simplement perquè puguem ser el que som i posem allò que ell ens ha demanat, la passió. Necessitem passió, sí. I si és així, segur que aquest futur que més o menys ens ha dibuixat i aquesta superació de les nostres limitacions l'obtindrem, esperem tots que ben aviat. Moltes gràcies. Gràcies, Albert. I ara per acabar aquesta motxilla de sabidoria, de saviesa, que és en Xavier Sus, que no vol que el presenti com a escriptor ni periodista, sinó com a economista i no arquitecte, ja li demaneu a ell particularment perquè es fa dir així, vol dir 4 paraules també per finalitzar l'acte. Moltes gràcies, doncs, Xavier, benvingut a aquesta taula, com sempre. Home, mira, potser hauria d'haver parlat abans, fer la presentació. És una presentació una mica absurda, fer la presentació després, primera perquè tots el coneixeu i segona perquè les presentacions es fan abans, no? Jo voldria, i a més el Frank Duvé no té cap sentit presentar-vos-lo perquè el coneixeu tots, segurament molts millor que jo mateix. Jo potser
Aquest acte mateix no parlaré no tant del que ha fet, molt ràpid anirà, no us preocupeu, perquè aquest acte mateix ha anat evolucionant. Havia de ser la presentació d'un llibre, havia de ser la presentació de 2 llibres, seu i meu, havia de ser una reflexió filosòfica, i al final no caps un homenatge a Frank Dubé, però aquest caos és una mica, ens dona una mica una pista de com funciona, i això és el que volia dir. No tant què fa, sinó com ho fa, com funciona aquest senyor, com funciona la seva manera de fer. Que jo que l'he conegut de gran, penso, mira, això és una edat, però després parles amb altres gent i diu, no, sempre ha estat així. El Frank Dubé sempre ha estat així. I com ha estat el Frank Dubé? Com és? I com ha estat? Doncs podríem dir paraules clau. Una paraula clau és que aquest senyor és una esponja. Una esponja. En aquesta conferència dius, coi, un moment concret, dius, coi, això ho vas dir tu un dia, que semblava que potser no t'escoltava, que potser estava... I mira com... I no només ho va escoltar, sinó que se li queda, i després... I suposo que alguns de vosaltres també us haurà passat el mateix, que dius, coi, això n'hem parlat, és una esponja. O sigui, com hi ha el Bob Esponja, el Frank Esponja, és una esponja, és un senyor que és... Això el fa ser eternament jove, el Forever Young del Dylan, és jove, mentalitat jove. És un senyor que t'embarca. Si proposo això com el meu avi també embarcava, era un conductor de golondrines. Ell embarca en un sentit figurat, i així com les golondrines sempre van al mateix lloc, el Dubé també, normalment, les seves històries sempre acaben al mateix lloc, i és que acostumen a acabar malament, econòmicament, però és igual, no importa, perquè l'important és el camí, l'important és l'enriquidor que ha estat per ell. I aquest és un altre tret fonamental amb ell. Em fa pensar, el Frank, en aquells personatges d'historieta del TV, els personatges també de la Warner Bros., aquells que tots, al final, tot acaba malament, o els peta una bomba, econòmicament això ha estat un desastre, però a la vinyeta següent han refet l'esperit, i això és admirable. És admirable. Tots coneixem persones que els va passar una cosa als 18 anys i tenen aquella ferida. Ell es renova d'una manera com els extraterrestres d'aquella pel·lícula. És una cosa extraordinària. Extraordinària l'entusiasme que hi posa cada vegada, en cada nova aventura. I funciona d'una manera que és peculiar, perquè les coses, encara que al final, el resultat final és bastant igual. Ell li ha servit, li ha estat enriquidor, però serà un exemple concret que m'ha passat recentment. Aquest home llegeix un llibre. Un dia veu un llibre, li crida l'atenció i el llegeix. Manera de funcionar el Frank Dubé. Aquest llibre li agrada. Automàticament ha de participar-ho, ha d'explicar-ho, ha de fer que els seus amics el llegeixin. Me'l fa arribar, o te'l deixo, l'has de llegir. Jo sí que l'he de llegir, perquè al cap de 2 dies m'haurà trucat, què t'ha semblat? I ja cal que el llegeixi, perquè si no el tercer dia... I aleshores, i això suposo que us haurà passat a molts de vosaltres, què t'ha semblat? M'ha agradat. Hem d'anar a conèixer l'autor. I aquest autor també és un altre contacte perquè tothom coneix el Frank Dubé i el Frank Dubé coneix tothom i té una memòria increïble. I aleshores aquest senyor concret viu a Vilanova. Molt bé, 30 anys que no ho veia. L'havia entrevistat al Burbujas. Doncs telèfon, deu tenir una agenda telefònica que no tinc... Abans les agendes, ara en ordinadors per... La PDA. Abans es conservaven. Aleshores aquest senyor anem a veure i mireu com funciona. Parlen, reviuen la història quan es van conèixer fa 30 anys, etc. Jo també tinc la sensació aquesta mateixa d'aquí, de dir, però què hi fas aquí? Sempre que penso això, què hi fas aquí? Mira, el Frank Dubé acostuma a estar a prop. Aleshores, aquell dia em va passar el mateix. Exactament què hi fas aquí? Perquè si són 2 vells coneguts, tu què hi fas? Sempre que penso què hi fas, el Frank Dubé acostuma a estar molt a prop. Aleshores, aquí hi ha un escriptor, presenta aquest llibre, li ha agradat, i vaig fer un sol comentari del llibre. Li vaig dir... Parlava de la repressió de Vic de la CNT-FAI i vaig comentar que ara ja tenim interès, el que passa en la memòria històrica, el que passa és que aquí hem tingut 35 anys que s'ha fet memòria històrica d'una violència i ara en portem 35 que es fa memòria històrica de l'altra violència. És a dir, o una o altra. Dic, ara aquesta difícilment la finançaran, una pel·lícula sobre aquesta violència, però això té una pel·lícula. I a més es parlava en aquest llibre d'aquells cotxes que heu vist
incautats per la CNT, pintats en blanc d'Espanya, incautats, CNT Fai, que passava per Vic recollint, no sé, gent que anava a missa, empresaris, per deixar-los, com aquí la carretera de la Rebassada, doncs l'equivalent a Vic, no? Entre la funció que feia aquest cotxe i funció macabra i la boira de Vic, diu que la gent li deia el cotxe fantasma. Jo li vaig dir, per què no li has posat al llibre el nom del cotxe fantasma? Dic, és que això és un nom de pel·lícula. Ell no sé què em diu. I jo estava telefonant a un director que també havia conegut de cinema, que havia conegut fa 30 anys, perquè ell, en el seu cap, això ja era una pel·lícula. Al cap de 4 dies, jo hi havia de fer el guió. Però diu, què faig aquí? Jo soc guionista de pel·lícula. Després, coneix un actor, coneix tothom. No dubteu que aquesta pel·lícula existirà. Existirà. Tots els projectes del Frank acaben concretant-se en quelcom, no saps com. Mira que avui és difícil fer una pel·lícula. La gent deu estar als estudis fent anàlisis econòmiques. Ell no. Ell de la manera... Una frase, un comentari, això acaba passant, això acaba fent. Que després el resultat final sigui econòmicament un desastre o això, doncs sembla que hi és bastant igual. No importa, no importa. L'important és el camí, la coneixença i l'enriquidor que li ha estat per ell aquest procés, no? Aquest és el Frank, aquest és el Frank, un Frank que he conegut amb 1000 facetes, és un home de 1000 facetes, és un home que quan et parla de la seva vida vas, no sé, aquell dia, diu una nova, un altre, el que sigui, t'explica facetes que no te les explicava abans i al final dius, ai coi, tens la mateixa sensació que amb el Homer Simpson, que dius, com li pot haver passat tantes coses a una mateixa persona? La diferència és que en el seu cas són coses certes. O sigui, t'explica un dia que ell va fer la versió original de la Llenca, que no va funcionar, l'èxit se'l van emportar uns altres, i aleshores va acabar fent ell una versió paròdica, si no vaig errat, amb la seva dona alemanya fent-se passar per andalusa d'una llenca flamenca, que tampoc va funcionar. Sí, és el disc que s'ha vengut molt, el màxim que s'ha vengut, però no tampoc va ser un... Imagineu-vos, això no m'ho has explicat abans, això amb les entrevistes que fan a gent, amb els personatges que treuen, això fos espanyol, el Frank Llobet fos espanyol, l'Àlex de la Iglesia ja li hauria fet, seria un heroi. I aquest és un comentari que fan moltes vegades, de dir, com és que no ha tingut el reconeixement que aquest país hauria d'haver tingut? Jo penso que té tota la raó de fer aquest comentari. El que no estic d'acord és amb la reflexió que fa després, diu, com pot ser, sent el que estima el país, sent un patriota, tenint la ideologia que tinc, com és que se m'ha tractat així? Ai, cony, precisament per això, per tenir la ideologia que tens. Si Frank Llobet hagués estat progre, no s'hagués tancat el club, perquè s'hagués fet una fundació, hagués escrit 1000 articles del Vázquez Montalbán i aquell club no s'hagués tancat. Tots, molts de vosaltres l'heu conegut, el club. El club allà és un home de 1000 oficis. Allò que diuen els anglesos, no? Jack of all trades, mestre of none. Ell és mestre en un, sí, com a showman, és un mestre absolut. És un gran explicador d'acudits, avui ho hem vist, tots ho sabem. És un músic que allà, amb el seu petit ambient, és una vergonya pel país, que no hi ha per Barcelona, el país. Barcelona ha fet moltes vegades de màscara del país. És una vergonya que s'hagi tancat el club. Tots l'hem conegut, molts en el club. Ell és el seu ambient, petit comitè, un entorn immediat, i en aquell club ell moltes vegades al final hi ha una frase que cada vegada que anava la sentia, i avui també l'he sentida, és una frase que ell deu haver sentit tantes vegades, és que si fos americà seria tan famós, etc. Aquesta frase la deien sempre. Aleshores, jo un dia, al sortir, després de cantar ella el Conté per Tiró, si no m'erro, li vaig dir, Frank, ets un geni. I diu, espera, no et belluguis. I se'n va corrents, va buscar la Laura, torna, i un cop la tinc al costat em diu, torna a dir ara exactament això mateix que acabes de dir. I diu, Frank, ets un geni. Això vol dir que a la vida doncs no tot es fa per amor a la pàtria, hi ha coses que es fan per amor a seques. I aquesta, doncs, no sé, és la meva visió, havia fet una cosa una miqueta més llarga, però és molt tard. Una cosa que li vaig dir al Frank, sobretot mira que no coincideixi amb un dia que hi hagi Barça. I doncs, per tant, resumit, m'he saltat moltes coses, tampoc és que fos gaire més llarg,
Però, doncs això, aquesta és la meva visió parcial en el temps, perquè el conec en una fase molt concreta, i parcial també en el sentit de que no és imparcial, que és partidista, perquè el Frank és el meu amic i el meu heroi. Jo em sap res molt dur, a vegades molt dur, demostrar-li allò que es diu a seques l'admiració que sento per aquest home que vaig conèixer a través d'un llibre que em va deixar en Josep Gajo i que es diu A misses dites, i que vaig descobrir un honor extraordinari. Vaig dir, vull conèixer aquest home. Deixa'm explicar una anècdota. Sí? Em van trucar de l'edició 62, diu, tens una carta d'algú que et veu parlar d'allò de misses dites, i em diu, però mira, em van llegir el remitent i era un nom llarguíssim. I jo vaig pensar, em sembla que és el pare Peles. Sí? No vull perquè està aquí present. I resulta que jo, les coses que he escrit allà que m'han sorprès, m'han quedat dins del meu diccionari. Això que he explicat avui, que he dit això és del sust. Allò, hi ha una molt bona que jo li aplicava al fill de Francesc Pujols, que era en Faust Pujols, no? El Francesc Pujols era un home omnipotent, era un home d'una amplicitat extraordinària, i el seu fill era molt advocat, i anant al Museu del Prado, amb la seva senyora, el conserge, quan va sentir per la fonètica que eren catalans, tota l'amabilitat que havia tingut abans va començar a rebutjar-los i a dir-los de tot, i que fotessin al camp, no sé què, no? I el pobre m'ho explicava, el fill de Francesc Pujols, el Faust, no? I jo dic sempre, home, és que era una bona persona, el fill de Francesc Pujols. Una cosa és fer els llibres, es fan amb un cap i els fills amb un altre, que deia una altra persona, no? I jo pensava, en Faust era, això és d'ell, un home d'aquests que li compraries el cotxe de segona mà sense passar-lo abans pel teu mecànic de confiança, no? I això em va arribar a l'ànima. No sé si és d'ell, però m'ho va fer conèixer ell, No sé, de qui és. Si és teu, al·leluia. Si m'ho has fet conèixer, al·leluia. I tantes altres com aquella del col·lectiu gay, que em va agradar moltíssim, que això suposo que és teu. Dir col·lectiu gay és una redundància. Ara ja ho diuen a Polònia, ara ja no. Ho diuen a Polònia, això ja? No. Bueno, però era teu. No és meu, no. Per tant, l'admiració és mútua. Jo un dia vull venir aquí, mama, jo vull ser torero. Mama, jo vull ser aquí a la taula, quan ell aquí estigui un dia explicant el que ha d'explicar, que és molta cosa, que és un home que també lluita molt, que ha sofert molt i que és un batallador que mereix la meva admiració, i ens estimarem aquesta nit tu i sols, d'acord? Moltes gràcies, i ara vine, sisplau, estimat Rubén, vine a posar en marxa la música, que serà la música de fons, no me'n recordava, que és un himne triomfal per compensar una miqueta aquells himnes tan tristos que tenim. La senyora Maia Estivill, que és una croata, que hi ha hagut un català que l'ha posada bé, i l'ha posada a Catalunya, i ara ja és una catalana de soc arrel, sent croata, que va fer una lletra d'un himne i volia que jo li posés la música. Li vaig posar la música d'una marxa triomfal, sense pretensions literàries ni sense pretensions musicals. És un himne que jo pretenc que el canti la gent amb la facilitat que canta l'himne del Barça, senzillament, que si hagués estat més complicat no l'haguessin cantat. Una cosa fàcil, emotiva, amb una lletra entenedora i que es recordi. Guanyarem la llibertat de